Avui ens trobem a Casa Canals, una de les grans joies del patrimoni tarragoní i una de les grans cases nobles del segle XVIII. Però no només alberga aquest testimoni nobiliari, sinó que, a més, ens amaga diverses històries que ens parlen de l'urbanisme de la ciutat al llarg de més de 2.000 anys d'història. Casa Canals es localitza al centre històric, a la part alta de Tarragona, concretament al número 11 del carrer d'Engranada, on els nobles, a partir dels segles XVII, XVIII i XIX, van començar a construir les seves residències palau com a mostra del seu gran poder econòmic i influència social. Casa Canals va ser construïda allà cap a finals del segle XVIII, aprofitant com a façana posterior la muralla romana i amb vistes al passeig de Sant Antoni. La família Canals, procedent de Reus, va instal·lar-se a Tarragona allà cap a finals del segle XVII i ben aviat va emparentar-se amb les famílies nobles de la ciutat a través del matrimoni del senyor Joaquim Canals i la senyora Antònia de Castellarnau. Es tracta d'un edifici amb l'estructura pròpia de les cases senyorials de l'època, amb una entrada exclusiva destinada a l'accés als carruatges i una entrada amb l'accés principal, amb pati interior i escalinata, que dona accés a la planta superior o la planta noble, que era on residien els senyors, i una segona planta destinada al servei. Destaca el gran ball o sala noble amb decoració neoclàssica i mobiliari isabelí. És el gran espai per a les reunions socials i està presidida per dos grans retrats, el del senyor Joaquim Canals i el de la senyora Maria Antònia de Castellarnau. També trobem la sala d'estar d'ús privat i, a l'exterior, al peu de la gran sala noble, el jardí romàntic típic de l'època. Els dormitoris estan formats per dues estances, una avantcambra i l'alcova principal, destacant el dormitori del rei Carles IV. S'hi va instal·lar a motiu de la seva visita l'any 1802 per les obres d'inauguració del Port de Tarragona. La casa va estar habitada per la família Canals fins a finals del segle XX. Destaca per conservar tot el seu mobiliari i objectes originals, a diferència d'altres cases nobles de la ciutat. L'any 1992 va ser adquirida per la Generalitat de Catalunya, qui finalment va cedir-la a l'Ajuntament de Tarragona. Llavors es va iniciar tot un procés de restauració per tal d'obrir-la al públic com a casa museu. Casa Canals amaga en el seu interior una història poc coneguda, les de les restes d'un gran edifici d'època medieval que ocupà aquest espai entre els segles XIV, XV i XVI. Aquest edifici va ser descobert l'any 1995 en el decurs d'unes excavacions arqueològiques que s'estaven duent a terme per tal de rehabilitar l'immoble. L'edifici va més enllà de les restes avui visibles, ja que sota les terres del jardí s'hi oculten més estances segurament esperant per ser descobertes. La part que s'hi podem observar consisteix en un conjunt de 9 habitacions, algunes d'elles comunicades entre si i que s'obren a partir d'arcades a un llarg passadís central d'1,20 metres d'amplada que articula l'espai. Aquest passadís conservava un imponent paviment de còdols, ens parla de la bona factura de l'edifici i, per tant, de la seva importància. L'arqueologia ens parla, doncs, de les restes d'aquest edifici del segle XV-XVI i que va ser destruït allà pel segle XVII durant la Guerra dels Segadors. Casa Canals és molt més que una gran casa senyorial. És un dels principals testimonis de l'evolució històrica de la part alta, des del segle II abans de Crist amb la construcció de la muralla romana fins al segle XX amb la construcció del refugi de la Guerra Civil. És, per tant, un dels principals testimonis de l'evolució històrica de la part alta durant més de 2.000 anys d'història.
Música